El Consorci Sanitari ha començat a desenvolupar un projecte dirigit als pacients del servei de psiquiatria. Es basa sobretot en la comunicació assertiva i la pràctica d'activitat física, amb la finalitat de potenciar l'autonomia dels usuaris. Aquest projecte consisteix en una sèrie d'accions, d'activitats que van enfocades a la persona. Per exemple, tenim una activitat esportiva que es realitza 2 cops a la setmana. Es realitza tant dintre de la unitat com fora de la unitat i la dirigeix un tècnic esportiu. D'aquesta manera es promou una sèrie d'hàbits saludables, establint rutines d'exercici físic, higiene personal o alimentació equilibrada. Una iniciativa que es troba en fase d'implantació i que durant les primeres setmanes ha estat molt ben rebuda entre els pacients de la planta de psiquiatria de l'Hospital de Terrassa. Primer de tot, descarreguen energia, descarreguen alguna cosa que diuen ells que se senten bé, que moltes vegades em diuen això és com substituir amb una medicació. El projecte busca així humanitzar el servei de psiquiatria i reforçar el vincle terapèutic entre els pacients i els professionals sanitaris. Un programa que s'aplica en diferents centres del CST i que ha estat possible gràcies a la contribució realitzada per CaixaBank. El Consorci Sanitari de Terrassa ha rebut el suport de la Fundació La Caixa, amb una aportació econòmica de 6.000 euros, que han estat claus per contractar 2 figures professionals fonamentals per al projecte, com són una terapeuta ocupacional i un tècnic esportiu en salut mental. L'aportació que ha fet la Caixa, a més ha servit per poder implantar aquestes 2 persones per treballar amb els pacients, també ha servit per comprar una sèrie de material que nosaltres, els professionals sanitaris, ens encarreguem de poder fer-li ús amb els pacients i fer-li també l'estada bastant més amena, fent teràpies rehabilitadores i teràpies d'oci amb ells. A tothom li agrada fer esport, tothom quan va a la muntanya, tothom quan va a nedar, sent una tranquil·litat a ells el mateix o més, inclús que porten aquí un temps ingressats, que alguns dubten de què tenen o què no tenen, i descarregar energia i després, com sempre ho fem en grups, a relacionar-se socialment, a poder fer algun joc col·lectiu. A través del programa s'incentiven les relacions interpersonals per facilitar la inclusió social i disminuir l'estigma. Les sessions són voluntàries i molt participatives, fet que demostra els bons resultats de la iniciativa.